Benvinguts a l'escola virtual. Avui estem ja amb la taula del 4. Ja tenim aquí tota la taula escrita i simplement anem a centrar-nos en els resultats. 4 per 1, 4. 4 per 2, 4 més, doncs és 8. 4 per 3, si sumem 4 més el 8, són 12. 4 per 4, tornem a sumar 4 més, estaríem parlant de 16. 4 per 5, sumar 4 a 16 és més o menys fàcil, perquè ens anem al número rodó, que és 20, i aquesta també és molt fàcil. 4 més de 4 per 6 és 20 més 4, 24. 24 del 4 per 7, 24 més 4, 28. 4 per 8, aquesta costa una mica perquè són 2, ens en portem 2, 32, i per últim 4 per 9, 36. 32 més 4, més 4, més 4, més 4, i aquí més 4. Espero que amb aquests petits trucs pugueu, després de fer la taula, comprovar que està ben feta.